aproximadament un parell d'anys vam començar a desenvolupar un projecte on es tractava d'ubicar i agrupar en un sol espai comercial tota una sèrie d'empreses cooperatives. Cooperatives de valor afegit, d'economia social, que ens permetessin donar un servei al barri de manera que tinguessin una compra quotidiana, com qualsevol comerç de proximitat, però amb unes característiques diferents. Nosaltres tenim un producte molt ben seleccionat, de fet ho fem un per un i el seleccionem a casa i directament dels proveïdors. De manera que tenim l'avantatge de poder aplicar sobre el preu també aquests descomptes que es podrien quedar per al camí. Hem fet més de 60.000 quilòmetres per localitzar dins de Catalunya tot el que són aquestes cooperatives i empreses d'economia social i al final ens hem sortit i hem acabat creant aquesta xarxa de botigues del voltant d'unes 1.200 referències que ens donen la capacitat de tenir de tot allò que necessiten les persones per poder cuinar o per poder gaudir de l'alimentació sana. La nostra missió principal no és ni vendre productes ni fer serveis, sinó que és incloure persones amb discapacitat intel·lectual dins del món laboral. Fins ara, els centres especials de treball, que com som nosaltres, que realment som un centre especial de treball, sempre han sigut centres molt tancats, que han fabricat en naus industrials molt grans, però que no han tingut visibilitat. Amb aquest tipus de projectes aconseguim la visibilitat, aconseguim normalitzar la situació, aconseguim que les persones del barri coneguin les persones amb discapacitat intel·lectual, que vegin que són persones totalment properes, molt amables, a més tenen una sintonia especial i molt propera amb les persones grans. Vull dir, quan van a fer un repartiment no reben igual el senyor que ve del súper que els nostres nois. Al final, com deia un d'ells un dia, deia: "No, és que jo sóc el psicòleg de les senyores grans". Bueno, la gent aquí quan entra pues pregunta coses, le contamos coses i luego los proyectos que tenemos también le gustan y le gustan que le escuchen, sobre todo que le escuchen, porque hay gente que solo entra para hablar. Bueno, a veces es más que una tienda, porque a veces entran a solo a darle al palique. La meva feina és fer a partir d'un domicili i acompanyar gent gran, fer consignes i sobretot el principal és fer a partir d'un domicili. M'agrada la feina perquè és discreta i és bastant moguda també. L'any passat ens van donar el premi a la millor botiga del món en projecte sostenible per l'Ajuntament de Barcelona. Això realment ens va fer moltíssima il·lusió i va impulsar i va acrescentar totes les ganes que teníem de continuar amb el projecte. I després ja, per acabar de fer, ens van donar el premi al millor comerç de proximitat de la Vila de Gràcia. I nosaltres apostem per això, per ser una botiga més del barri amb un contingut social importantíssim.